Anem a veure recursos disponibles per a la fabricació digital. En la primera diapositiva tenim els enllaços a les diapositives corresponents i veiem els recursos per a la talladora làser. Tenim generadors de caixes. Quan volem fer una caixa senzilla, aquesta és molt bona aplicació. És una aplicació online, és paramètrica, com totes o pràcticament totes les que veurem. Nosaltres aquí li hem de dir com volem la caixa d'ampla, de fonda, d'alta, si la volem amb tapa, si la volem sense. I la gràcia d'aquesta aplicació és que anem veient en 3 dimensions, en temps real, a mesura que anem canviant els paràmetres, com quedarà la nostra caixa. Això ens ajuda a estar segurs de que la caixa que generarem és com la que volem. Després, un cop que ja tenim posat tots els paràmetres, ens descarreguem els arxius de tall i amb això anem al programa de la nostra talladora làser. Aquí teniu un vídeo on s'explica com fer-lo servir. Si volem una caixa senzilla, trobo que és la millor opció. Però, si volem una caixa més sofisticada, en aquesta pàgina, que té moltíssima varietat de dissenys, podem trobar caixes amb tapes que s'enrosquen, amb portes correderes flexibles, en plan caixa de llumins o com si fossin un cofre i moltíssims dissenys més dels que hi ha aquí en aquestes imatges. Tenim moltes més opcions, però per contra és una mica menys intuïtiu que aquest, no és res molt difícil, però hi ha més paràmetres que podem ajustar i no podem veure com es va creant en temps real el fitxer final que quedarà. Sempre podem generar el fitxer, mirar com queda, a partir d'aquí fer-nos una idea de si és el que volíem o no, i si no, tirar enrere i tornar a generar. I aquí tenim una altra que seria molt semblant a aquesta, però no es va formant la imatge en 3D, però sí que és com només de caixes molt senzilles, però l'ha incorporat perquè té una opció que no té aquesta, que és la de generar marcs. Si volem un marc, com per una fotografia, un marc en volum, doncs podem descarregar-lo d'aquí. I aquí veiem moltes altres coses que tenim en aquest generador. ¿Vale? Aquí teniu unes quantes, hi ha moltíssimes, us animo a que l'exploreu perquè hi ha coses molt interessants. També tenim generadors per generar puzzles. Aquí li diem quantes peces per quantes peces, de quina mida, si volem que les unions siguin com més rectes o més corbades, triem uns quants paràmetres i generem. Generem un arxiu en 2 dimensions que baixem i llavors el podríem fer servir per el nostre puzzle. Aquí podríem afegir després el dibuix, ja sigui amb un gravat, o fins i tot podem imprimir amb la nostra fotocopiadora sobre paper adhesiu la imatge que vulguem, enganxem aquest paper adhesiu a la fusta, a l'MDF, i després la fusta amb l'adhesiu, el fiquem a la talladora làser i allà retallem la forma de les peces. També tenim un generador de regles, si volem, ja sigui com a part d'un disseny o directament simplement una regla, doncs posem la mida que volem, si la volem en polzades, en mil·límetres, i ens genera l'arxiu. També tenim engranatges de diferents tipus, hi ha 2 generadors, us he destacat aquí el que penso que és més interessant perquè teniu una altra opció segons el que vulgueu. Tenim també generadors de laberints, en aquest cas seria simplement el laberint 2D, serien les línies, li diem si el volem circular o quin tipus i els anem generant. I aquesta és una aplicació que ens generaria ja pensant en construir-lo en 3D. Ens fa la base amb els forats i les peces que hauríem d'anar encaixant. A més, podem gravar el nom de la peça que haurem de col·locar per facilitar-nos el muntatge. També tenim laminadors. No sé si recordeu com aquest tipus de puzzles en 3 dimensions amb llesques que anem apilant per aconseguir fer una figura. Doncs igual que podem fer amb qualsevol figura, ho podem fer també amb un relleu d'un accident geogràfic. Aquí teniu un tutorial sobre com aconseguir amb un parell d'aplicacions online tenir resultats fàcils de maquetes topogràfiques. I una de les 2 eines que fem servir, a part del generador del volum 3D, és el laminador. Kirimoto és un slicer, que és un programa que llesca, que lamina. Si fiquem un arxiu d'un volum 3D, li diem com de gruixudes han de ser aquestes llesques i ell ens va generant l'arxiu amb les siluetes que hem de retallar per tenir cadascuna d'aquestes capes. Combinant Kirimoto amb un programa que ens generi els relleus que volem fer les maquetes, podem aconseguir fàcilment
fer maquetes d'aquest tipus. El Krimoto serveix per diverses coses. Aquí hi ha un vídeo bastant extens sobre com funciona, però aquí teniu enllaços a minuts claus per fer aquest procés, a part que teniu aquest tutorial. I aquí tenim un altre slicer, igual que aquest d'aquí, amb altres prestacions. També podem voler flexibilitzar alguns materials. La fusta, amb alguns patrons de talls, podem aconseguir que es plegui. Tenim un complement que es pot instal·lar en Inkscape. Aquí teniu un vídeo explicant com fer-lo. I també de Boxspray podem descarregar dos tipus de patrons. També li podem dir la mida, és paramètric, de com de gran volem la zona. Un seria un patró com aquest, que permet flexionar només en un sentit. Si volguéssim flexionar en l'altre, no podríem. I un altre és un patró de flexat omnidireccional. Aquest ens permet la flexió en tots dos sentits. Aquí teniu uns quants enllaços a alguns repositoris. Thingiverse és un dels més famosos, té moltes figures 3D, però també té dissenys per a tall làser, altres pàgines de dissenys 3 làser, imatges vectorials per descarregar, per poder gravar en els nostres dibuixos. També tenim una botiga de dissenys. Aquesta és una de les que té més varietat de models i són botigues on podem comprar els arxius. Simplement pagues per un arxiu digital i després tu amb aquell arxiu et talles tants cops com vulguis aquella figura. Videotutorials, aquí tenim un que és bastant interessant perquè ens ajuda a opcions avançades de BIM Studio, que és el software de control de la talladora làser, on ens ensenya opcions una mica avançades com ara la vectorització, sense necessitat de recórrer a l'Inkscape. Aquí tenim altres tutorials, galeries de projectes, i aquí tenim una galeria, un repositori de projectes FAT. És un projecte que vam fer amb nanos a partir d'una visita al Museu de les Matemàtiques, que els demanaven que virtualitzessin projectes i ells, en comptes de fer la proposta en Scratch, com es feia sovint, ells el que van fer va ser generar els arxius 3D perquè els centres que vulguin se'ls puguin fer, se'ls puguin materialitzar per al seu centre. Teniu algunes fotografies dels treballs que van fer. Si entreu aquí, explica com el van fer i diria que estan també els enllaços als arxius. Aquí veiem un exemple també de com van treballar accessibilitat. Això era una mena de sudoku i com per saber quin número i quin color té la peça, si ets invident, van fer aquests relleus en braille per poder identificar la peça. Recursos per a la impressió 3D. Existeixen diferents editors online. Thinkercad és un editor que nosaltres recomanem perquè té una curva d'aprenentatge molt bona, és molt intuïtiu i amb poc esforç podem aconseguir bons resultats. Serveix per fer peces simples i també es poden fer peces complexes. Però si volem fer una peça mecànica molt complexa, potser ens seria més fàcil en OneShape. El problema de OneShape és que és molt més avançat i que és menys intuïtiu i la curva d'aprenentatge és més lenta per fer coses molt complexes. Després les podrem fer més ràpid amb aquest programa, però per iniciar-nos és més útil aquest programa. I aquí tenim un editor 3D que està pensat per a infantil, per a primària. No conec l'experiència, hi ha que l'hagi fet servir, l'he descobert recentment, però seria interessant veure quin dels dos els resulta més intuïtiu o més fàcil de fer servir als nanos de primària. I també us he posat el FreeCAD, simplement perquè és programari lliure i en general soc defensor de fer servir el programari lliure, però sí que és veritat que és un programa que no té la corba d'aprenentatge tan bona que té Thinkercad, és una miqueta menys intuïtiu i costa una miqueta més d'arrencar en FreeCAD. Aquí tenim aplicacions per generar objectes 3D programant. BeetleBlocks era un programa online per fer dissenys 3D. El que passa que ara BeetleBlocks quedarà absorbit per Snap. No sé si ja ha passat o està a punt de passar, però des de Snap tindrem l'accessibilitat a BeetleBlocks. I també una altra forma de programar, de fer un programa, un codi que et generi una figura 3D, és amb CodeBlocks de Thinkercad. Tenim altres generadors per 3D, com per exemple els mòduls de galetes, una aplicació online on fiques la silueta, fiques el dibuix que vols i a partir d'aquí et pot generar aquest
tallador de massa de galetes. O aquest generador de litofanies. És una pantalla per una làmpara amb zones amb més material, més gruixudes, i zones amb menys materials, més primes. Les més primes són més translúcides i, per tant, quan engeguem el llum queden més clares. Les més gruixudes són més opaques i, per això, quan encenem el llum queden més fosques. Tu en el programa puges la imatge que vols i ell automàticament et genera l'arxiu per imprimir. O aquí tenim aquest generador de mapes tàctils, també per accessibilitat per invidents o per visió reduïda, com pots fer un mapa que et marqui els relleus. I aquí tenim Terrain 2, és una aplicació semblant a Google Maps, però tu pots seleccionar una zona i descarregar-te el volum en 3 dimensions. Llavors, aquest volum en 3 dimensions el podem imprimir, el podem mirar o el podem laminar amb el Kirimoto per tal de fer aquesta maqueta per capes. Aquí teniu un vídeo explicant-lo. Són uns mapes que no tenen gran resolució. Si volem fer un treball amb resolució més precisa, ho podem fer a partir de les dades lliures de l'Institut Cartogràfic de Catalunya. Encara no tenim videotutorials explicant com fer-lo, però existeixen procediments si volem fer-lo amb una orografia, amb un relleu molt més acurat i molt més precís que el que podem descarregar d'aquesta pàgina. I també tenim repositoris de 3D. Repositoris on hi ha moltes figures, coses que necessitem, no cal que les dissenyem, les podem anar a buscar. Com sempre, nosaltres hem de conèixer què és el que és útil i necessari per a nosaltres, on tenim l'oportunitat d'aprenentatge i volem que els nanos treballin en això, o si bé estem en un projecte en el que el nostre focus està en un altre lloc, no hem de perdre el temps en el disseny, hem de buscar un disseny ja fet i aquesta part tenir-la i tenir aquell temps per fer altres aprenentatges que siguin els que ens interessen. Tenim molts repositoris. Aquest és un que està especialitzat en ajuts tècnics. Ja veurem en la presentació per a secundària, presentem els projectes d'ajuts tècnics. I aquí tenim videotutorials, diferents videotutorials de Tinkercad, de OneShape i com laminar amb el Cura. Altres videotutorials, una cosa molt senzilla però útil, que és no podem imprimir peces en 2 colors posant color en la part que vulguem, però sí que podem posar un canvi de color a partir d'un determinat nivell. Si imagineu aquest indicador del que tenim plantat en l'hort, l'imagineu tombat i imagineu que això arriba fins a tota la superfície, s'acaba en un nivell i que aquestes lletres estan en relleu, doncs sí que podem fer aquestes lletres en un altre color. Simplement hem d'anar generant la figura que anirà pujant fins a acabar aquesta superfície i a partir d'aquí la màquina s'aturarà, ens demanarà el canvi de filament, posarem filament d'un altre color i seguirà ara ja només escrivint les lletres. En aquest videotutorial s'explica com incloure aquesta pausa en meitat d'un arxiu 3D. I també les màquines s'acaben espatllant i tenim ja alguns casos de màquines que s'han espatllat però que s'han reparat amb les pròpies màquines. Aquesta és una impressora 3D que el suport de filament es va trencar i amb la impressora 3D hem imprès la peça que s'havia trencat i l'hem reparat. També coneixem 2 o 3 peces més que s'han espatllat de la màquina 3D i que s'han reparat amb la pròpia màquina 3D. A poc, a mesura que anem documentant, anirem afegint recursos. Una mica la idea és que entre tots els centres, quan qualsevol centre generi una peça útil per a la reparació o manteniment de les màquines, doncs pugui compartir-les amb la comunitat. I aquí tenim també la possibilitat de crear peces útils, no ja per reparar, però sí com a complements de la màquina 3D. Aquestes ja estaven en l'Ateneu de FatLab, en el wiki de recursos. Tenim aquests tabs per als tensors de les corretges, perquè els nanos no els vagin girant. Aquí tenim aquesta capsa per tenir-la al costat de la impressora 3D, que ens pot servir per guardar les alicates de tall que necessitem per tallar en punta, si biselat, el filament, quan fem canvi de filament, o l'adaptador de la tarja SD, una rasqueta per ajudar-nos a desenganxar material de la placa. Tot això el tenim en una altra presentació que es diu Primeres pràctiques útils, que explica algunes coses útils amb sentit que podem fer amb cadascuna de les màquines. El plotter de tall.
Aquest és un gran recurs, un recurs meravellós. I no només hi ha els recursos que veieu a les fotos, sinó cadascuna d'aquestes icones que hi ha aquí corresponen a un recurs diferent. Són retallables paramètrics. Si nosaltres volem aquesta caixa, li podem dir com la volem d'alta, de fonda, podem marcar diferents valors i llavors descarregar-nos els plànols. Hi ha diferents formats per descarregar-los. Podríem descarregar-los fins i tot per simplement imprimir-los en paper i retallar-los a mà amb tisores i fer així el nostre retallable, o també podem fer els retallables per tallar-los amb el plòter de tall o per tallar-los amb la talladora làser. Aquí tenim un generador de pop-ups. A part de tenir alguns exemples, la pròpia pàgina té aquí un enllaç a un vídeo tutorial que explica com funciona. Ens podem desplaçar en plànols paral·lels a aquest plànol, on podem anar fent dibuixos. Dibuixem el que volem en cadascun d'aquests plànols i la màquina automàticament genera totes aquestes unions i la plantilla que podem retallar amb el plòter de tall, o també el podríem tallar amb la talladora làser. Aquest és un recurs bastant avançat. És un complement que podem posar a Blender. O sigui, primer hem de tenir Blender i saber fer servir Blender, però ens permetria fer retallables molt avançats. Aquí tenim enllaços a 2 botigues de dissenys. Aquesta botiga ja l'hem vist abans, té dissenys de moltes menes, també per a plòter de tall, i aquesta que és més específica de plòter de tall. I aquí tenim també complements per al plòter. Hem dit abans que es podien fer servir el plòter no només per tallar, sinó també per dibuixar. Amb aquest accessori que el ficarem després dintre d'aquesta peça, podem posar-li una mina de bolígraf Bic i ja ens serviria per dibuixar. El plòter de tall té els seus propis bolígrafs i rotuladors, però són petits i són cars, i amb aquests accessoris podem universalitzar-lo, podem posar el que nosaltres vulguem. Aquest només per bolígrafs Bics i aquest sí que és de propòsit general. El que passa que té uns límits de diàmetre que podem ficar. I aquí tenim això que és per col·locar els capçals que no estiguem fent servir del plòter de tall, poder-los col·locar aquí. Més tutorials de diferents tipus sobre el plòter de tall i brodadora. Tenim aquesta pàgina online on podem programar codi i amb aquesta programació generem un dibuix d'un mandala de la forma geomètrica que vulguem i no només mandales, qualsevol forma, segons el programa que haguem posat aquí, i després aquest dibuix ens el podem baixar com a arxiu de brodat. També tenim un complement per a Inkscape que ens permetrà convertir qualsevol dibuix en un brodat personalitzat. Aquí tenim aquests editors de brodat, però són programes de pagament. I tenim també alguns repositoris des dels quals descarregar-nos arxius de brodat o també botigues de dissenys de brodats. Tenim alguns tutorials de com funciona la màquina i tenim també aquesta presentació que explica com amb el complement d'Inkscape passar d'un dibuix o d'una imatge agafada per internet o generada per nosaltres a un brodat. Explicar aquest procés i també altres coses. I aquí tenim l'enllaç a aquesta presentació que dèiem de primeres pràctiques útils, que hi ha coses per fer amb cadascuna de les 4 màquines. I tenim també aquest document. Aquest document és un document ple d'enllaços de coses útils per a la fabricació digital. N'hi ha molts, n'he destacat 3. Aquests 3 enllaços els trobareu dintre d'aquest document. Aquest enllaç ens porta a un document dedicat al test de materials. El test de material és un arxiu que tu pots llançar amb la teva talladora làser sobre un determinat material, on fas molts quadradets que tenen una velocitat i una potència. Per exemple, aquest quadrat està fet a aquesta potència i aquesta velocitat. Així veiem que amb aquest parell de valors aconseguim una línia que talla el material. Amb altres valors aconseguim línies que només el marquen. En el cartró en concret és un material que es pot incendiar en la talladora làser. No se m'ha incendiat mai ni el paper, ni la cartolina, ni el feltre, però sí el cartró. I per això tenim tests de materials que ja han eliminat tots els valors que ens podrien fer incendiar el cartró. En qualsevol cas, és un material molt interessant, però que el primer cop que fem servir un cartró nou hem d'estar atents quan llancem el treball de que els paràmetres que hem posat són correctes.
Tenim una taula d'importació entre Inkscape i Vim Studio. De vegades, segons com fem la importació, hi ha objectes que se'ns dupliquen o que no se'ns exporten bé. Doncs aquí tenim com alguns consells o algunes explicacions de com passaran les coses d'un programa a l'altre. I aquí tenim aquestes infografies dels fluxos de treball amb diferents màquines que ens expliquen com diferents camins que podem fer, per quines aplicacions passar, extensions dels arxius, aplicacions. I tenim aquí enllaços a diferents recursos de la xarxa d'educació Maker, els detalls de la dotació FATS, més recursos de pensar actius, una explicació de diferències característiques entre les imatges raster i vector. Les imatges vectorials són les que fem servir normalment per a la fabricació digital. I aquí teniu molts enllaços a pàgines de les quals podem descarregar-nos imatges SVG, imatges vectorials que ens seran útils per a la nostra fabricació digital.